La nostra societat, estimats germans i germanes, està lamentablement molt acostumada a la mort. Comptem les víctimes dels conflictes per milers. 7 o 8.000 a Gaza en 3 setmanes. Des de que vaig escriure això fa 2 dies, potser són 1.000 més. 19.000 a Ucraïna, més de 100.000 a Etiòpia només durant l'any 2022. Precisament d'aquest any s'ha dit que era el que havia acumulat més morts en conflictes armats de la història. Més enllà d'aquestes morts reals, la nostra societat, i especialment els més joves, fins i tot els nens, estan acostumats a trobar-se la mort fictícia en videojocs i en tot tipus de produccions audiovisuals accessibles avui per tants i tants mitjans. Segur que la majoria dels escolans que m'escolteu heu jugat a algun joc en el qual havíeu de matar. Espero que dissimuladament a algú. Per una altra banda, és freqüent el comentari que estem en una societat que amaga la mort, on s'intenta que el dol sigui un procés professionalitzat, on tot passa pels tanatoris, aquests llocs dels morts, com diu la mateixa etimologia del nom en grec. Gosaria fer un diagnòstic molt simple, gairebé simplista, que diria: a bona part de la societat li és molt fàcil acceptar la mort massificada i anònima, mentre li costa acceptar la mort propera, la dels qui tenen nom i cognoms. Aquest context ens ajuda a situar la commemoració que l'Església fa avui dels fidels difunts. La fe cristiana mai no ha relativitzat la mort. D'una banda, condemna totes les morts produïdes pels conflictes i les guerres i clama per la pau, pel dret a viure amb dignitat de tothom, per la justícia i la sostenibilitat material que, quan falta, produeix tota classe de pobreses que aboquen sovint a la guerra com a única solució. El Papa Francesc és clar i parla incessantment a favor de la pau. D'altra banda, la fe mira la mort i els éssers que estimem de cara perquè sap que la mort és també un pas, com ens deia la primera lectura, cap a aquella altra pau personal que es troba en la plena comunió amb Déu, que només és possible en totalitat després de la mort corporal. La fe cristiana dona un diagnòstic totalment alternatiu al que he dit que donava la nostra societat. Condemna la mort massiva i anònima i accepta la propera, la d'aquells éssers estimats, perquè dona a la mort de l'home i de la dona concrets la possibilitat d'un després en continuïtat d'identitat. El camí que fem a la vida en aquest món, el nostre pelegrinatge, ha d'acabar perquè és humà i els humans som éssers que tenim un límit vital. Però hi ha quelcom de molt profund en el nostre esperit que ens fa anhelar una eternitat. És aquí que la fe ve a omplir de sentit la mort de cadascú, entenent-la com una porta. Una porta que cal travessar, una porta que només Déu pot obrir, però a la qual s'hi arriba amb més facilitat quan hem fet el camí que ens hi condueix d'una determinada manera. I això no és només una projecció personal per a consolar un desig i una por davant del no-res, sinó que és realment el nucli de la fe cristiana, perquè donar aquest sentit a la mort només ho fem perquè creiem en Jesucrist ressuscitat, que va obrir aquesta porta, com tan bellament representen
moltes icones orientals de la resurrecció. Tant la segona lectura com l'Evangeli ens deixen clar que Jesús de Natzaret, el Crist, és qui ens ensenya què és l'amor. Ens diu que ell és la veritat, la vida i el camí. Sí, ell és el camí i també és la porta, com ens dirà el mateix Evangeli de Sant Joan. L'Evangeli que hem escoltat és molt entranyable. Jesús ens apareix molt proper, dient-nos clarament que ens va al davant, que va a preparar-nos lloc, assegurant-nos que realment hi cabem al cel. Ara, si els escolans m'escolteu bé, us diré quin és el paper que jo penso que té l'apòstol Tomàs en tot això. Segurament, l'apòstol Tomàs era com aquell escolar que pregunta sempre, perquè mai li acaba de quedar clar del tot què s'ha de fer. Diguem-ne que Sant Tomàs hauria ser el sector crític dels apòstols. Però aquest escolar, a qui no li fa vergonya preguntar, és molt útil, perquè molt sovint aclareix moltes coses que els altres tampoc no sabien i que no s'atrevien a preguntar. Així devem a l'apòstol Sant Tomàs algunes de les millors respostes de Jesús en algunes situacions de l'Evangeli, entre elles la que hem escoltat, i que ens ajuda tant a aclarir que aquest nostre camí cap a la porta del final de la vida, la mort, que és la porta de la vida eterna, no pot ser una altra que seguir la manera de ser i els ensenyaments de Jesucrist. Però, a més, tots els qui som cristians, pel ministeri de l'Església tenim la sort d'estar units a Jesús pel baptisme i de rebre'l cada dia o sovint en la comunió. És molt més que seguir un exemple d'una persona o un ensenyament. És estar units, incorporats a ell, a Jesucrist, i per tant estar destinats, com ell, a la resurrecció. La commemoració d'avui és també pregària per tots els qui ens han precedit, els fidels difunts, perquè sabem que ningú no se salva pels seus propis mèrits i que, per tant, hem de pregar perquè Déu perdoni les faltes dels qui han mort. Entre ells, la nostra comunitat recorda els pares Martí Roig, que va morir als 82 anys, el passat 5 de març, d'una manera sobtada, acabant una vida monàstica llarga amb uns anys d'estada al monestir Santuari del Miracle. I també el nostre germà, el pare Marco Riba, prior de Cuixà, que ens deixà l'11 de juny, després d'una llarga malaltia, a Cuixà mateix, nascut a Itàlia, va entrar de monjo a la comunitat del Conflent fa uns 50 anys i s'hi va lliurar plenament amb una vida de pregària i treball que ha fet d'aquest lloc això que és avui. Encara que no en sapiguem tots els noms, també preguem per tots aquells altres fidels difunts que tots vosaltres porteu al cor, els qui sou aquí i els qui ens seguiu des de lluny. Aquesta és una commemoració que ens uneix molt en el record dels éssers estimats i que no només ens fa pregar per ells, sinó també pregar a tots aquests que ens han precedit i que esperem que ja siguin avui en la pau de Déu, per demanar-los que intercedeixin a favor nostre, a favor d'aquest món que necessita tant la pau, per les víctimes innocents, per la capacitat humana de dialogar i arreglar les coses de manera civilitzada, sense matar. Si afirmem que la fe és creure que estimant passem de la mort a la vida, com ens deia la primera lectura, tant de bo que aquest desig no només sigui vàlid pel moment de la nostra mort, sinó també pel de la situació mundial que vivim, i que la fe cristiana o la fe de qualsevol altra religió sembri una capacitat d'estimar que protegeixi la vida en el món.